fútbol, bàsquet, handball, pilota valenciana i reportatges propis. T'aficionaràs als esports de la Comunitat Valenciana. Coneixem els resultats de la passada jornada dels equips de futbol de primera, segona i segona B. L'Atlético de Madrid torna a prendre Mestalla dos anys després per a deixar en la cuneta el projecte de Nabil amb una exhibició en el Feuché. Les baixes importants d'última hora van minvar a un Atlético que va superar clarament al València. El fons d'armari de Simeone va tornar a ser determinant. Sap a poc, però el punt que ahir va arrapar el Levante en Anoeta té el seu valor, sobretot si el Rayo Vallecano cau avui a Cornellà i la permanència s'acosta a 5 punts. De totes maneres, l'equip de Rubí va estar prop de perdre a causa de la seva falta de consistència. Va evidenciar que necessita millorar en atac i en defensa si pretén sumar en les pròximes jornades. La Real va perdre contra pronòstic davant de la U de Las Palmas i va dir adeu d'una ratxa d'imbatibilitat que es va iniciar el passat 6 de desembre després de guanyar en el Madrigal al Rayo Vallecano, per la qual cosa l'equip de Marcelino ha romàs 3 mesos sense perdre en el campionat de Lliga. A més, no perdia en el Madrigal des del passat 18 d'octubre. Va caure davant del Celta per 1-2. Després de 14 jornades consecutives sense perdre en el campionat de Lliga, els groguets van caure de manera inesperada. Però aquesta derrota no ha d'entelar l'excel·lent temporada des de Marcelino. L'Elx i el Llagostera s'han enfrontat en el Martínez Valero en un partit en el que els 3 punts en joc acaben la destinació per a tots dos. Per a l'Elx, 3 punts li permetien no acabar de despenjar-se. Per a Llagostera li acostava la salvació. Finalment, gràcies a un gol de Sergio León, va haver repartir més de punts en l'estadi Frangivert. L'Hercules es va esforçar ahir a servir a un Balears que va fer el just per aparèixer en el partit. Dos errors en defensa, un d'ells de proporcions gegantesques i un altre en atac, ha servit per a deixar escapar 2 punts que els de Vicente Mir van poder amarrar per poc que hagueren mostrat una major contundència. A continuació, els resultats dels equips de la Comunitat Valenciana a la segona divisió B. El València-Mestalla empata a 0 front l'Olot. No puntua el Villarreal B, però continua líder de la classificació. Per dos tants els de Andrés Palop. 0-0 per al Sabadell Llevant B. Empat a 2 l'Hércules en la seva visita a Balears. Guanya 2-1 l'Eldense a l'Espanyol B. Tanca la jornada l'Olímpic de Xàtiva, que guanya 2-1 als de la Pobla de Mafumet. Passem ara a la nostra cita amb el bàsquet. Anem a veure com han quedat el València Bàsquet, l'Amics Castelló i també la Fundació Lucentum d'Alacant. El València Bàsquet, després de la seva victòria del passat diumenge en la pista del Montaquit Fuenlabrada, va igualar els 20 triomfs que va aconseguir en la fase regular de la passada campanya, quan encara queden 12 jornades per acabar l'actual. L'equip que dirigís Pedro Martínez ocupa la segona posició de la classificació amb un balanç de 20 partits guanyats i solament 2 derrotes, una patida en la pista del Laboral Cucha i l'altra en la Fonteta davant del Real Madrid. El partit va començar amb molta intensitat i amb un bon primer parcial per a l'Amics Castelló, encara que l'equip de Sastre va agafar un avantatge de 10 punts mancant un minut per a finalitzar la tercera cambra. Toni Ten va demanar temps mort per a tallar la ratxa local i reorganitzar a l'equip amb el propòsit de reduir distàncies en el marcador. Mancant un minut per al final, el marcador reflectia el 80-73
i la possessió era per a l'amic Castelló. Però la jugada dibuixada per Toni Ten en el temps mort no va fer efecte. Manu va fallar el triple que podia haver posat en destrets al Palma. Palma, 4 mesos després, torna a guanyar a casa a costa d'un amic Castelló que no es va trobar còmode en cap moment del partit. La Fundació Lucentum ha acollit la seva desena derrota en la Lef Plata en la seva visita al Club Bàsquet Tarragona. Els alacantins van acabar el duel amb 67-59 en el marcador després de que els seus rivals s'escaparen en l'última cambra. La ratxa de 4 derrotes consecutives deixa als pupils de Cuco Cruza 8ens i sense trobar fortuna en els partits lluny d'Alacant. I així és com es queda la classificació de la Lliga Regular de la Pilota Valenciana. Massamagre va tancar la Lliga Regular del circuit professional amb la victòria de Pere Roc segon, Dani i Tomàs segon de Benidorm davant de Soro tercer i Salva de València per 60-45. Els dos equips estaven classificats per a semifinal i només es jugava en l'ordre en la classificació general, un factor important, ja que resultava determinant per als encreuaments de la següent fase. Amb els 3 punts anotats per Pere Roc segon, el trio de Benidorm iguala a 10 punts el que tenia la parella de València, però a l'haver guanyat l'enfrontament directe li arrabassa el lideratge al propi Soro tercer. Així queden definits els duels de semifinals per als que ha calgut esperar a l'última jornada. Benidorm amb la moral pels núvols després d'una victòria pràcticament com a visitant jugarà contra Miguel, Pere i Héctor segon de Pedreguer i Massimàs. I Francesc, Fèlix i Carlos de Villarreal s'enfrontaran a Soro tercer i a Salva. Les partides es disputaran als trinquets de Vilamarxant, Pelayo, Massamagrell, Guadassuar, Villarreal i Pedreguer. A la Lliga de Raspall li falta completar un terç de les partides per a tancar la ronda regular, però Ian Moro i Miravalles ja tenen el lloc assegurat en les semifinals del campionat. El trio va aconseguir la classificació en superar a Moltois i Hadmet per 25-10. La partida es va jugar al trinquet de Xeraco i va ser clarament dominada pels guanyadors. La competició continuarà el divendres al trinquet de Piles, on Ricard, Sánchez i Roberto jugaran contra Moncho, Canari i Tonet segon. Els dos equips poden certificar la seva presència en les semifinals. Als primers els bastaria amb fer un punt i als segons amb guanyar. Amb 2 jornades jugades en el Campionat Autonòmic de Raspall, Trofeu Diputació de València, estos dos equips se situen primer i segon de la classificació, només separats per un punt. Per a l'equip de Genovés, la segona jornada va deixar una còmoda victòria en el seu desplaçament al nou trinquet d'Oliva, ja que no varen deixar sumar ni un sol joc als jugadors de la Safor. La formació de la Costera ja porta 6 punts en el seu caseller, un punt més que el primer equip del club d'Alzira. Els de la Ribera aconseguirien 2 valuosos punts en una sempre complicada visita al trinquet de Xeraco. Dani, Adrián i Catalano, jugadors de l'Alzira, guanyaren per 30-20 Enrico segon, Ibiza i Trini en una molt bona partida jugada el dissabte passat. El Verger, per la seva part, va disputar la seva primera partida oficial com a local en la població de la Marina i van obtindre un molt bon resultat davant de l'equip del Fenollet. Completant la jornada del derbi entre les 2 formacions del club de Bicorp en la màxima categoria, es va tancar amb la victòria per la mínima de Bicorp B, que va jugar amb David, Diego i Germán davant de Víctor, Borja i Rafa, actuals subcampions del torneig. En la divisió de plata del campionat, estos són els equips que figuren en les primeres posicions de la classificació. Oliva B i Rafael Guaraf empaten al capdavant del grup A, amb un total de 6 punts cadascú, al guanyar en la segona jornada el Polinyà i la Valldigna, respectivament. Per part del Bicorp C, és el primer classificat en solitari gràcies als 2 punts
que li separen de Quatretonda i la Vall, del seu grup de segona. I d'esta manera han volgut homenatjar els clubs de futbol de la Comunitat Valenciana a les dones per el seu dia, el 8 de març. Nosaltres anem a conèixer a Charilín Corral, una jugadora internacional mexicana que ara mateix està en el Levante UD. Fem un repàs dels millors gols de les jugadores del València femení de la primera volta. En el lloc número 5, este gol de Salona Balón, per tota l'esquadra. En el 4, Claudia Zornoza no perdona davant la porteria. Obrint ja els 3 millors gols de la primera volta, trobem a Carol Férez. La veiem com primer regateja i després la fica amb intel·ligència. En el 2, de volea, pam! La jugadora Maripaz Vila es planta més de tant en el número 2 de la classificació i presidint el top 5, Gio Carreras, amb este gol elegant i quasi de dibuix animat. Charlín Corral, jugadora del Levante UD, explica els seus inicis com a futbolista. Un inici on ja des de la seva família se li va exigir la mateixa intensitat que els seus germans, a més que entrenava. Me exigía con mi hermano, competíamos mucho, si él hacía 50 dominadas, yo quería hacer 100 y siempre íbamos así, ¿no? Compitiendo. Y eso la verdad también nos ayudó mucho a los dos, ¿no? Porque para mí, cuando yo llegaba con mujeres, la verdad que se me hacía más fácil. Y para mi hermano, pues también él nunca me vio como ah, es niña, no puede. Él, al contrario, nos vemos como un ejemplo a seguir, ¿no? Y bueno, pues mi papá eso nos inculcó desde niños. Esta jove jugadora amb idees molt clares per a la seva edat sap que és un referent per a les xiquetes que volen seguir els seus passos i s'ho pren amb molta responsabilitat. Escuchar comentarios de niñas, ¿no? Que te ven como un ejemplo a seguir y bueno, pues eso también es una gran responsabilidad. Entonces yo siempre intento pues subir cosas de aquí, que estoy aquí para que también la gente sepa y bueno, pues que también las niñas vean y tengan un referente, una referente mexicana y bueno, que el día de mañana también aspiren a venir acá. Así la tenim, una salutación para nosaltres. Decirles que gracias por el apoyo, que yo la verdad lo recibo de todo corazón y bueno, pues a seguir ayudando al Levante, estoy orgullosa de estar aquí. I amb este vídeo, el València Club de Futbol ha volgut homenatjar a les dones treballadores per el seu dia, el 8 de març. Altres que també reivindiquen l'esforç i el treball, també en l'esport, són les cheerleaders d'Alacant. Anem a conèixer-les un poquet més amb este reportatge. Ni trajes curts, ni xiquetes mones que ballen. Les cheerleaders d'Alacant reivindiquen el seu paper com a esportistes d'élite. No somos bailarinas, no solemos usar pompones en las competiciones. Nosotras somos atletas y eso es lo que queremos reivindicar, que la gente conozca que esto es un deporte muy arriesgado, nos lesionamos, es difícil y hay que poner mucho empeño en cada entrenamiento, pero claro, la forma de darnos a conocer son los eventos. La gente lo que conoce, las animadoras, son los pompones, los bailes y eso es lo que intentamos hacer para que el público también se divierta. Avui coneixem a les animadores de l'Alicante Cheerleaders. Ens acompanyeu! TV Esport! Este grup de joves esportistes va començar la seva competició a nivell nacional a mitjan setembre de l'any passat, quedant ni més ni menys que en tercera posició. Este 2015 han participat en la categoria mixta de cheerleading, sent subcampions d'Espanya. Però per arribar a destacar en el món de les acròbates, hi ha molt d'entrenament darrere de cada exercici. Bueno, aunque nosotras no tengamos toda la atención que nos gustaría, aún así lo trabajamos porque es nuestro deporte, lo amamos y trabajamos muy duro en cada entrenamiento para llegar a lo más alto.
Moltes d'elles compaginen estudis amb entrenaments. Sí, claro, las chicas compaginan esto con estudios, trabajo, muchas estudian y trabajan a la vez y sacan mucho tiempo de su tiempo libre para entrenar. Pero bueno, lo hacen porque aman este deporte y les encanta. De fet, la pròpia directora, que a més és la primera entrenadora de l'equip, és originària de Madrid i viatja cada cap de setmana per a dirigir als atletes. Implica mucho trabajo. Yo carezco de tiempo libre, estudio enfermería, trabajo por las tardes y los fines de semana vengo desde Madrid hasta Alicante en el AVE para entrenarlas a ellas. Requiere pues muchas ganas, tienes que amar este deporte. Yo creo que cualquier persona que lo prueba se enamora de este deporte y hace esos sacrificios por él. És freqüent veure el Saltxir en partits de futbol americà i bàsquet, animant als Sharks d'Alacant i a la Fundació Lucentum. Ara mateix el seu pròxim repte es troba a Viena, on esperen guanyar el primer lloc del campionat europeu. Coneixem ara les pròximes cites dels equips de futbol de primera, segona i segona B de la Comunitat Valenciana. Per cert, este cap de setmana tenim derbi. La passada quarts de final de l'Europa League es decidirà a Mestalla en plenes falles. El València li l'ha guanyat. Va aguantar l'aigua tensa mames, que no és poc. Segueix viu en l'eliminatòria. Ja en Lliga, el Llevant rep al València. Als de Rubí els fa falta guanyar per amarrar-se a primera divisió. I als de Nabil, encara que no es juguen gens, els fa falta guanyar per a pujar la seva moral. La Comunitat Valenciana viurà este diumenge el seu derbi autonòmic. Dos gols de Bacambú deixen al Villarreal a la vora dels quarts de final, encara que els grocs saben que encara han d'afrontar una dura revàlida en Leverkusen. Marcelino García Toral, igual que el seu pròxim rival de Lliga, Unai Emery, no va reservar gens del que tenia per enfrontar-se als alemanys, per la qual cosa tot apunta al fet de que haurà de rotar en el compromís de Lliga d'este cap de setmana al Sánchez Pizjuán, en el qual estarà en joc la quarta plaça. Per a la cita, això sí, podrien arribar Jaume Costa i Mateo Musacchio, habituals titulars. L'Elche enfronta esta jornada al Mirandés, un partit que els frangivers han qualificat de dur. Han recalcat que hauran d'aportar molta intensitat per a poder guanyar-ho. Un any després, l'Hèrcules està en una situació quasi idèntica al curs passat. Els blanquiblaus ja no opten a la desitjada primera plaça i han de trepitjar l'accelerador i donar un colp damunt la taula en este tram final de Lliga si volen jugar la promoció. Si els de Vicente Mir guanyen este diumenge al València-Mestalla, s'asseguren jugar als play-offs. A continuació, les pròximes cites dels equips de la Comunitat Valenciana a la segona divisió B. Dissabte a les 4 i mitja, Llevant B s'enfronta a l'Atlètic Balears. A les 5, Villarreal B, Badalona. A les 6, l'Olímpic de Xàtiva es mesura a l'Espanyol B. Ja diumenge, l'Eldense s'enfronta a l'Hospitalet, serà a les 12 del matí. A les 5, l'Alcoia es mesura al Sabadell. Tanca la jornada l'Hèrcules, que s'enfronta al València-Mestalla. Per cert, si voleu que l'equip d'aficionat doni visibilitat al vostre equip esportiu, posat en contacte amb nosaltres. I això ha sigut tot per avui. Us esperem en el pròxim programa d'aficionat amb més esports i esportistes de la Comunitat Valenciana. Hasta pronto!